temps. T'estudies molt de temps, pel que esta gent mos està comentant, que avui en dia el temps és primordial, perquè no pots estar a molts de puestos alhora, mentre més hores estàs, més hores dediques a una altra cosa. I això és molt important avui en dia, temps. Se veu molt senzill, vull dir, això si no hi hagués tanta burocràcia, és molt... És el mateix comprar-te un atomitzador que comprar-te un dron. Vull dir, no, vull dir, és tot burocràcia. La gent acabem de començar, vull dir, tinc que anar fent un seguiment poquet a poquet per veure com, com reacciona l'arbre. Si hi entra la malaltia, no hi entra... Clar, vull dir, a poc.